Ah, no. No, no. Mira esta. Thank you.
compartir ens fa créixer. Ara mateix acabeu de comprovar com dos músics per separat han creat música, música que és bonica, com la música en general, no? Però quan aquestes dos músics decideixen unir-se, doncs se crea algo molt millor. Algo que pot ser màgic. A més, que pot ser molt divertit. Sí. Estem convençudes de que això no només se redueix a la música, sinó que es pot extrapolar a qualsevol àmbit de la nostra vida quotidiana, ja sigui esportiu, a l'oficina, a una vida de treball, a relacions socials en general, qualsevol cosa. El que passa és que ho hauríem de comprovar més sovint perquè, bueno, justament per a crear aquesta xerrada de TEDx Youth, Iman i jo, Clàudia, que no ens coneixíem absolutament res, hem hagut de treballar durant un temps molt intensament per crear això que acabeu de veure. I ara que estic aquí, que portem mitja xerrada feta, puc dir que ha estat un plaer, i que ha sigut gràcies a que això que hem col·laborat, hem compartit, hem donat i hem deixat rebre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Què us sembla, per comprovar el que hem fet ara mateix, si fem un experiment? No, va, animeu-vos. Quin entusiasme, no? Pues ho farem igualment, perquè el tenim preparat. Si vols, fot-te'n la pia. A veure. No veig molt bé el públic, però vos intentaré repartir de manera una mica equitativa. A veure. Ponents. Necessiteu que les dues primeres files mos feguin un ritme en els peus. Vale? I aquestes dues primeres files d'aquí també. Va, sí. Vale? A veure, com porteu els ritmes? Vale. Vinga, en mi, tots. Fàcil, no? Vale, guardeu això i continuem. Aquesta part d'aquí necessito unes palmes. Molt fàcil, no? A temps. Perfecte. Ai, que bé. Les d'aquí. A contratemps, que espero que la majoria sàpigues el que vol dir, a contrari que les palmes, o sigui, si ells fan... Vale? Vosaltres hauríeu de fer un... Pa, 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 pa. Vale? Ja ho anireu agafant. Primeres files del mig. Necessito... Com uns plats. Sí, molt bé, tècnics. I per últim, els del mig al final, vos ha tocat cantar, ho sento molt. Un fa. Molt bé. Ara ja sabreu una mica, alguns, potser quina cançó és. Vale? No és tan difícil. Que ho agafareu en seguida, home, a veure. Ho agafareu en seguida. A veure. Palmes, per favor. Molt bé. Una mica més lentes, per favor. Així, molt bé. Ara no apareixeu fins al final, ja. Vinga. Perfecte. Ai, que bé. Vinga, peus. Molt bé. Us accelereu, eh? Teniu moltes ganes de fer l'experiment. Molt bé. Ui, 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 com correu, per favor. Bueno. Molt bé, molt bé. I ara podem posar el piano, ja? Seguiu, seguiu, seguiu. Molt bé. Molt bé. Ara continueu i disfruteu.
Tots els joves, la majoria dels que estem avui aquí, tenim el poder de decidir com volem que el món sigui d'aquí uns anys. És una passada. Per tant, apostem per un futur amb més col·laboracions. Moltes gràcies. Moltes gràcies.